Els Pets, Rosalén, Julieta o Passion Vega són alguns dels noms més destacats dels 22 artistes que arribaran aquest estiu a Tarragona per participar al Festival Camp de Mar. Una quarta edició que durarà 2 setmanes més i que plegarà espectacles de música, dansa, òpera i circ. 13 concerts, una òpera, 4 espectacles de circ, 2 de dansa i artistes tan reconeguts com els Pets, Passion Vega, Rosalén, La Veronal, Tarda Relena, Oso Leone, Julieta i Galgovan, entre d'altres, per fer d'un estiu meravellós, a més, amb aquest entorn que som l'enveja de moltes ciutats de tenir un auditori justament on tens de fons d'escenari patrimoni mundial. Així, del 20 de juny al 14 d'agost es distribuiran les diferents propostes culturals. Algunes d'elles seran gratuïtes, mentre que n'hi haurà algunes de pagament. L'objectiu és poder arribar a diferents públics. És per això que el festival adaptarà cada artista amb l'espai més idoni per poder treure el màxim suc de cada espectacle. Tindrem aquestes 22 propostes culturals, com us deia, amb una combinació també entre els grans espais escènics, com és aquest teatre auditori del Camp de Mar i altres espais més íntims, que poden ser o el raconet del bar del Camp de Mar o altres espais on també es fan propostes culturals dins del festival. Les entrades ja es poden adquirir des d'aquest dijous al Teatre Tarragona o al web entrades.tarragona.cat.